Ja han començat les obres d'ampliació de l'abocador del Pallars Jussà situat al nucli de Fígols de Tremp. Les obres consisteixen en l'obertura d'un segon vas a les instal·lacions per recollir els residus provinents del Pallars Jussà, Sobirà, Alta Ribagorça i Vall d'Aran. Les obres tenen una durada prevista de 6 mesos, però com que l'actual vas es troba gairebé al límit de la seva capacitat, abans de la finalització de l'obra ja es podrà començar a utilitzar. A més, hi ha un avantatge amb aquesta obra que estem fent nova, que és que a meitat de fer l'obra, o sigui, es fa per sectors. Vol dir que quan hem passat 3 mesos, calculo, o pot ser fins i tot 2, doncs ja hi ha una part que podrem abocar. Després, en plan condicional, després l'haurem d'acabar de millorar, però ja podem començar a abocar amb un primer sector que ja farem, ja preveient que no se'ns esgoti, que ja els tècnics aconsellin que no podem abocar més a l'actual, doncs ja començaríem amb el nou, provisionalment amb una primera fase. L'actuació té un pressupost de poc més d'1.700.000 euros i es finança a través d'una subvenció directa de l'Agència Catalana de Residus. Aquest nou vas, els terrenys als quals s'ubica ja van ser adquirits durant la construcció inicial, es preveu que tingui una durada d'entre 6 i 7 anys. Tot i que l'obra ja està en marxa, hi ha pendent de resoldre un contenciós administratiu presentat per l'Ajuntament de Tremp, municipi on es troba la infraestructura. Per la seva banda, el Consell considera que l'abocador és una obra d'interès pirinenc.